L'espai d'atenció a les persones que han ribotic va obrir les portes el divendres 21 de setembre amb un acte inaugural que va plegar més d'un centenar de veïns i veïnes. Tots ells van voler conèixer aquest nou equipament municipal que pretén ajudar a envellir més activament a la gent gran. Aquest espai serà un complement al casal de la gent gran i estarà fet a mida pels usuaris. L'alcalde de Vilablareig, David Mascor, va destacar que Can Ribotic serà un lloc on la gent gran serà el centre de totes les decisions que s'hi prenguin. Però Can Ribotic no tan sols és un espai per la gent gran. En aquest equipament també s'hi trasllada tot l'equip de serveis socials que fins ara estaven situats a l'edifici del darrere de l'Ajuntament. D'aquesta manera serà més fàcil accedir a les oficines dels serveis socials, obert a tot tipus de persones, joves, pares, mares, cuidadors. La inauguració de l'espai va anar a càrrec del batlle del municipi, David Mascor, la regidora de Gent Gran i Serveis Socials, Maite Tichís, i la directora de Negocis de la Caixa del Gironès, Cristina Linares. I un apunt curiós és el nom de Can Ribotic, que prové de l'antiga masia situada on hi ha tot l'edifici del nou equipament. S'ha rescatat per tal de conservar els noms tradicionals del poble. En motiu de l'11a edició de la Fira de la Tardor, es van obrir les portes de Can Ribotic al públic diumenge i va tenir una visita molt especial, la de la consellera d'Agricultura, Teresa Jordà.